Passen 6 minuts de les 11. Penedès en xarxa, de dilluns a divendres, de 9 a 12 del migdia, a la teva ràdio local. Obrim l'última hora del Penedès en xarxa d'aquest dilluns amb la secció quinzenal de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que avui va a càrrec de l'Àngels Travé. Així que anem a Domenys Ràdio, de nou, on hi tenim l'Àngels i la Lourdes. Bon dia a totes dues. Molt bon dia. Bon dia. Bé, doncs sí, avui ens toca l'Institut d'Estudis Penedesencs i, Àngels, primer de tot, benvinguda aquí al Penedès en xarxa. Moltes gràcies. I ens portes temes molt interessants. Bueno, l'Institut sempre fem coses molt interessants. Sí, això sí. I avui, bueno, avui volem parlar de la trobada de centres d'estudis del Penedès. És la 16a edició. L'any passat no es va poder fer, malauradament es va haver de suspendre pel tema de la pandèmia, i aquest any teníem encara la il·lusió de poder refer presencials perquè, com diem, és una trobada de centres d'estudis per trobar-nos, per veure's, per comentar, però no ha pogut ser, l'haurem de fer online. I bé, aquesta trobada serà el proper dissabte, 17 d'abril, a les 10 del matí, i es podrà seguir per YouTube sense haver-se de connectar, només connectant-se a YouTube n'hi ha suficient, però si es vol participar i es volen fer aportacions a la trobada, cal inscripció. La inscripció es troba al web de l'Institut i llavors a través de la plataforma Zoom es poden fer intervencions. Però sí que convidem a tothom, que tant si vol participar com si només ho vol escoltar, que és molt senzill perquè només cal posar clic al YouTube del canal de l'Institut i podrà estar la trobada. Més fàcil, impossible. Exacte. I bé, llavors, la trobada de centres d'estudis, les persones que ens han anat seguint i que han anat participant, ja fa uns 5 anys que el que fem és, per motivar una mica la participació, que treballem un tema. Fem una sessió participativa i triem un tema, i entre els diferents centres d'estudis de la Penedès el anem treballant i fem aportacions. Aquest any hem triat un tema, que és pobles abandonats. I jo una mica voldria... S'explicarà aquest projecte, però ara faré una petita introducció. Pobles Abandonats és un projecte que està impulsat per la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut Ramon Muntaner, i l'àmbit territorial és tots els països de parla catalana, és a dir, que va des d'Andorra fins al País Valencià, a les Illes, i llavors s'han dividit el projecte en equips de treball, i l'equip de treball de la Vegueria Penedès és el que estem portant a terme la recerca dels pobles abandonats a la Vegueria Penedès. I llavors, aquest equip de treball és mixta entre estudiants, persones de centres d'estudis, i el coordino jo. I llavors, què hem fet per fer la composició d'aquest equip de treball i per començar la recerca? Què és el que volem, aportacions durant la trobada? És que a la noia hi ha una persona, ella és arqueòleg, es diu Gené Aymamí, i que ha fet rutes de pobles abandonats, més altres recerques. I ella ara està preparant un llibre sobre els pobles abandonats a la Vegueria Penedès. Per tant, una part de la recerca que ha fet ens l'explicarà durant la trobada. He de dir que aquest senyor, el Gené Aymamí, ha publicat ja un llibre que és sobre el Camp de Tarragona, que no inclou el Baix Penedès, però que ja hi ha 15 itineraris per la Conca de Barberà, l'Alt Camp, el Baix Camp i el Tarragonès. Llavors, aquesta serà una de les ponències que tindrem allà. Una altra persona de l'equip del Penedès que tenim es diu Jaume Palau, ell és del Baix Penedès, en concret de Llorenç del Penedès. Ell va fer una recerca sobre Marmellà quan encara era estudiant, ara estudia Història de l'Art, però quan encara estava estudiant a l'Institut, ell va fer una recerca sobre Marmellà que la va titular Les vides de les que les pedres callen, vida i abandó de Marmellà. I aquesta recerca va mereixer un premi, el 2018, el 16è Premi Mestall de l'Associació d'Història Rural. I ell ens explicarà una mica la recerca, però també el per què li va atreure aquest poble abandonat. Clar, entenem que no va ser per la part més fosca del Marmellà, no? No, precisament ell li va posar aquest títol, Les vides que les pedres callen, per dignificar la vida de la gent, de la gent que va viure allà. Realment, ell també la tenim com a conferència, que la fa el Jaume Palau, i realment és molt maca, no? Aquesta donar
com una dignitat a aquestes pedres abandonades, perquè al final van acollir unes vides, i és una mica l'eix d'aquest projecte. Llavors, tenim la comarca del la comarca de l'Anoia, la comarca del Baix Penedès, i de l'equip de l'Alt Penedès i el Garraf és de la secció de toponímia de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que és el responsable, és en Vicenç Carbonell, que ells tenen un projecte que es diu Noms de Lloc. Uh-huh. I a partir d'aquest projecte podem també trobar aquests llocs abandonats de l'Alt Penedès i del Garraf. Garraf, que durant la trobada ho explicaré jo. Jo vull dir que Vicenç Carbonell, que forma part, com he dit, de la secció de toponímia de l'IEP, també recentment ha publicat un llibre que es diu Nom dels Llocs de Vilanova i la Geltrú, que ho vam presentar aquí a Penedès en Xarxa, i que és molt interessant perquè és també recull aquest dignificar aquests llocs que van quedant una mica oblidats, perquè és una transmissió també d'aquest patrimoni. Uh-huh. I bé, doncs, la trobada serà una mica això, no? Aquestes comunicacions, i llavors hi haurà una part que s'obrirà perquè la gent pugui fer aportacions, perquè des d'aquí fem una crida a que el treball de càmera és complicat per desplaçar-nos i per veure'ns, que una mica amb la participació dels centres d'estudi o persones interessades poden dir, mireu, hi ha aquest indret que està abandonat, o també es recullen pobles, nuclis petits que han patit despoblament, que potser encara hi viu alguna persona, el límit és 30 persones, o sigui, nuclis que ara actualment hi viuen unes 30 persones i que hi ha, per exemple, la població és molt envellida i podria quedar abandonat. I l'objectiu de tota aquesta recerca és fer un inventari en línia perquè la gent pugui conèixer aquests llocs, o sigui, serà molt fàcil. Clar, aquí m'imagino que dins de la part del Baix Penedès, òbviament tenim Marmellà, però és que justament fa una setmana parlàvem de Montpaó, a Calafell, que jo no el coneixia. Sí, sí. Montpaó també és un nucli totalment destruït i que està molt a prop d'una urbanització. Llavors, sí, una mica és la dinàmica que hem detectat al Penedès. O sigui, s'han abandonat masos, sobretot, s'han venut les terres del mas per fer una urbanització, la urbanització té tots els serveis i ho té tot, i la gent hi va viure, i en canvi el nucli es va abandonant. I és curiós. És curiós, no? I és una mica deixar constància d'aquest fet, no?, de Montpaó. I a més, Montpaó, pel que m'han explicat, que van fer una crida precisament aquí al Penedès en Xarxa, no pertanyia a Calafell inicialment. Era d'un altre, bueno, era com un poble sol, i després doncs es va incorporar a Calafell. I clar, a mi això em pirra, els pobles abandonats m'encanten. L'any passat, si no recordo malament, vam estar a Marmellà amb el Quim Sicart, amb el Joaquim Sicart, que a més em sembla que farà alguna coseta. Sí, no? Sí, jo ho volia explicar. O sigui, la trobada serà això, la presentació del projecte per part de l'Institut Ramon Muntaner, després aquestes ponències de les quatre comarques, Alt Penedès, Baix Penedès, Garraf i Anoia, i llavors volem acabar la trobada, que també serà per YouTube, o sigui, quedarà obert a YouTube a partir de que acabem la trobada, que serà més o menys a la una, fins al dia 23, fins al dia de Sant Jordi, al canal de YouTube de l'Institut es podrà veure la pel·lícula Dins la fosca de Quim Sicart, que ell la va fer el 2015. Aquesta pel·lícula es va estrenar el 2015, i bé, és molt curiós perquè té diferents localitzacions al Baix Penedès, però sobretot Marmellà. Ell explica que durant 3 anys 30 persones van estar treballant en aquesta producció, perquè és un curt, però com tots els curts es fan pocs recursos i molt de voluntariat. Vaja. I ell explica que van estar 10 nits allà filmant, o sigui, que van fer filmació de nit per fer aquest ambient més com misteriós, no?, del poble. I bé, ha tingut inclús premis aquest curtmetratge, dura 20 minuts i és una oportunitat per veure perquè no està a les xarxes habitualment. No. Ell ens el cedeix, vull dir, moltes gràcies al Joaquim Sicart que ens cedeix poder veure aquest documental, que fins i tot ha tingut premis internacionals i que el convidem a veure, és Dins la fosca, i és també una visió diferent del poble de Marmellà. És una pel·lícula, no és un documental, té una trama i de misteri, és molt curiosa. I jo diria que ha tornat, hi ha un documental que en breu ha de veure la llum, un altre, sobre un documental, Marmellà, un curt, que jo diria que, no sé si és el Marmellà o el Montmell, em sembla que és el Montmell, però no directament el Marmellà. Però sí.
el tema aquest de pobles abandonats té aquest atractiu, no? Realment, com que és un projecte arreu de Catalunya, la problemàtica de l'abandonament dels pobles és molt greu, sobretot a zones com el Pirineu, la zona de la Franja, la zona de Castelló, que també participa en el projecte. No és el cas de l'Alt Penedès, però sí que li podem veure aquesta perspectiva d'aquests pobles que van tenir un esplendor i de sobte desapareixen per una sèrie de circumstàncies i es volen analitzar aquestes circumstàncies. I l'objectiu del projecte és posar en comú tots aquests pobles i veure també el tema del desenvolupament rural, no? Amb el tema d'això dels pobles buits i tal, com a vegades s'ha trobat la solució perquè un poble no es despobli o altres no, altres realment ha acabat despoblat. Per tant, aquesta és una mica la temàtica de la trobada, que pensem que és interessant i que convidem a tothom com a mínim a tafanejar o escoltar de què es parla, perquè tindrà més recorregut, sobretot amb l'inventari, que esperem que dintre d'uns mesos ja puguem tenir alguna fitxa i puguem tenir Montpou i tothom pugui saber la història de Montpou o de Marmellà. Seran unes fitxes molt sintètiques, vull dir, unes pinzellades sobre la història de cada nucli, d'una mica el que ha succeït a aquests nuclis, no? Uh-huh. I per això és molt important la secció de toponímia, perquè la recerca de la secció de toponímia és de fa molts anys, em sembla que van començar als anys 60 i abans de l'institut ja van començar a fer recerca sobre noms de llocs, es va incorporar al crear-se l'institut i la secció de toponímia té moltes fitxes. Déu-n'hi-do. Sí. Quin món, eh? Sí, el quin món dels món. Centres d'estudis també és posar-la en valor, un munt de gent que ho treballa perquè és la seva afició i que realment estan creant un patrimoni important. I moltes vegades de franc. Sí. De franc i voluntariat, que això és una cosa que s'ha posat molt de moda, no, arran de la pandèmia, de la gent voluntària, sí, però hi ha molta gent que està treballant, no, per tal de donar valor precisament a temes com el que estaves comentant tu, Àngels, que queden pobles i fins i tot la història. Jo també, bueno, el que passa és que sí que és veritat que en el llibre que m'has ensenyat abans sí que surt el Selma, però que ja pertany al Baix Camp, no? Seria un dels pobles aquests que... Rutes pels despoblats del Camp de Tarragona, 15 itineraris per la conca del Barberà, l'Alt Camp, el Baix Camp i el Tarragonès, que jo sense voler he llegit així, ha sigut el Baix Penedès, però no era el Baix Penedès, era el Baix Camp, o sigui que esperarem amb candeletes aquest llibre que parlarà de la vegueria Penedès, no? Sí, que és l'autor és Gené Aymamí. Algun dia hauríem de tenir-lo, aquest senyor, eh? Sí. Hauríem de tenir-lo perquè la veritat és que es pot il·lustrar molt bé. Sí, perquè ell ha treballat molt els temes de la recerca amb els pobles, fins i tot amb la part de les coves i els avencs. És una persona que fa molts anys que ha treballat aquests temes. Important. I què més tenim? Perquè em sembla que teníem més cosetes. Bé... Sí, teníem la presentació d'un llibre. Ah, aquest llibre que, si no... A veure com van les línies telefòniques. Sí. És el llibre, com es diu? Sí, un camí que porta a l'origen del Vendrell medieval. Diria que l'autora del llibre és la Núria Canyelles i que estem esperant a veure si en breu la tindrem via telefònica. I si no, en tenim un altre. Tenim un altre llibre. Aquest llibre de la Núria Canyelles, que en parlarem ara, però també el diumenge 25 a les 12, als Jardins del Retiro de Sitges, es presenta un altre llibre, La ciutat de Vilageltrú, Atles literari, i que té la participació de Lluís Jou i l'autora és Montserrat Esquerda. I l'acte presencial a l'aire lliure, però crec que s'ha de fer reserva, si no hi ha lloc, sí que també es pot veure per YouTube. Uh-huh. I és el diumenge 25 a les 12 del migdia. Perfecte, doncs, Àngels, ja tenim a la Núria Canyelles a l'altre costat de la línia telefònica i anem a saludar-la. Molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Doncs mira, aquí preparant la presentació, que serà dissabte que ve. I explica'ns una miqueta com serà, bueno, explica'ns una mica el llibre, com serà la presentació. A veure, el llibre, què vols saber-ne, per exemple, com va començar a fer-se? Sí, per exemple. Doncs mira, tot va ser una mica per casualitat que fent una recerca al programa informàtic de l'Arxiu de la Corona d'Aragó,
que tenen penjada documentació, perquè jo treballo d'arxivera, i dic, ai, a veure, com ho tenen digitalitzat? I vaig posar a l'atzar, vaig triar uns paràmetres i em van sortir tres documents. I dos eren, bé, uns perdons de deutes, que si no tens una sèrie seguida no en fas gran cosa. I l'altra era una carta del rei per el cerimoniós que enviava al veguer de Vilafranca admetent una causa dels de l'Arbós contra els del Vendrell, perquè els del Vendrell havien canviat el traçat del camí ral que anava de Tarragona a l'Arbós. I es queixaven. La carta també explica que, comprovats els fets, els vendrellencs refasen el camí perquè havien tirat un amuntegament tan gran de pedres que no s'hi podia passar, o sigui que van fer un de nou per anar cap al Vendrell. I jo dic, ostres, ostres, ostres. Dic, sí que ve de lluny això entre el Vendrell i l'Arbós. I ara no sembla que tinguin aquests problemes, eh? O sigui, que inicialment sembla que es portin bé ara mateix. I tant, jo he compartit pis d'estudiant amb dues arbossenques i som enemigues. No, llavors, bé, em vaig posar en contacte amb els de Patrimoni de Vendrell i amb l'Institut d'Estudis Penedesencs i em diuen, doncs fes un article i contextualitza'l. I així ho vaig fer, però quan els vaig portar l'article em van dir, Núria, és que d'aquí surt un llibre. I perquè, és clar, què em va passar? Doncs que per contextualitzar vas fent preguntes, dius, ostres, això ens està demostrant que aquesta societat està organitzada perquè és capaç d'actuar d'una manera contra el rei, perquè els camins reials eren tot de titularitat reial, eren segurs, però també es pagava impostos per passar-hi. Peatges, veia. Això no ha canviat gaire, eh, amb els anys. Exacte. Seguim pagant impostos. I bé, dic, ostres, això és una ciutat organitzada. Llavors comences a mirar, doncs, bueno, com estava organitzada? I abans què hi havia? I per què va passar això? I llavors, sense adonar-me'n, cada resposta em portava una nova pregunta. I clar, començar el segle XIV i buscant respostes, me n'he adonat que he anat al revés. Que normalment els historiadors avancem del passat cap a més endavant, cap a les conseqüències, i jo he anat buscant les causes. I bé, doncs, aquí he utilitzat altra documentació, evidentment, no només aquesta carta, que la carta està transcrita i traduïda, publicada aquí el llibre, però com que els senyors feudals del territori del terme de l'actual Vendrell i Santa Oliva era el monestir de Sant Cugat del Vallès, hi ha el seu cartulari que s'ha conservat. I llavors allí sí que hi ha molta documentació des dels segles 9-10 fins a la meitat del 13. I a partir d'aquí, doncs, he anat localitzant la documentació que feia referència al nostre terme i de vegades explicava el context general i posava un exemple amb els nostres documents, o de vegades un document local em donava peu a poder parlar d'algun context general, que algun fet que passava a Catalunya i a Europa, no?, en un moment. Una mica seria aquesta, el resum ràpid. Ah, i de tot això dic, bueno, i el Vendrell, com surt el Vendrell? Perquè sobretot el cartolari et parla molt dels castells, que és el que vol dominar i vol tenir controlat el senyor feudal, que és l'abat, perquè li paguin les rendes, la sustracció de l'excedent del treball pagès per aprofitar-se'n. I bueno, sobre l'últim capítol, penúltim, també dintre d'aquesta documentació de contractes, de relació sobre la terra, entre el monestir de Sant Cugat i els diferents tinents, doncs n'hi ha uns que fan referència al Vendrell com un mas. És un mas que es crea, clar, dius, ostres, dic, la primera referència és l'any 1037, però no diu res. Diu, és un límit que diuen aquestes terres que han d'estar, arriben d'allí a allí i Vendrell. Dius, bueno, però Vendrell què era? I fins al cap de 60 anys no trobem que parlen del Mas Vendrell, perquè aquí hi ha el contracte de la feudació, i ha posat-lo dintre del sistema feudal sota les condicions de l'abat, no? I llavors també trobem altres documents que va dient que hi va arribant gent, subcontractes, que gent que s'instal·la al voltant del mas, i perquè de mica en mica doncs es va creant un poble, el poble del Vendrell. No sé, jo vaig parlant, no sé si em vas fer preguntes. Ai, després te m'havia dit, bueno, dic, i el nom del Vendrell, d'on ve? És que veus com anava fent preguntes.
I bé, he trobat estudis de filològics i així, i diuen que, doncs bé, que és un antropònim, un nom de persona, que a l'època dels visigots, quan es perd la manera d'anomenar-se nom i cognom, Júlia, no sé què, dels romans, que tenien diversos noms per una persona, els visigots en van ficar només un. Què passa? Que arriba un moment que creix la població i els hi falten cognoms i noms. I se n'inventen. I una de les diverses línies d'inventar-se'ls és antropoïtzar els noms dels dies de la setmana. I llavors, venim de die veneris, del divendres, i llavors ellos era un sufix que s'acostumava a posar bastant en diminutiu, potser perquè quedés així una miqueta més personalitzat. Un cas semblat seria Sabadell, que ve de sàbat, del dissabte. Els martos de dimarts. I dic que no és tan raro. I llavors ens va haver algun Vendrell que va venir, va fundar un mas, i al voltant d'aquest mas es va generar tota la concentració de població. El que també parlo molt al llibre és de l'estructuració feudal del territori, perquè ens entenguem, no? És zona islàmica, més o menys poblada, arriben a la conquesta militar cristiana i van avançant molt a poc. I llavors ells el que fan és, d'un castell matriu, d'un castell gran, que en el nostre cas serà el de Santa Oliva, que la primera descripció li donen un terme enorme fins al mar, fins a Pinyana i Montagut, fins a Bonastre, vull dir, molt gran, tot aquest terme que hauria de controlar el castell de Santa Oliva, perquè això ja és nostre. I després, mica en mica, ja, fins i tot les descripcions són molt genèriques. Veus que aquella gent no coneix el territori, perquè et donen unes afitacions, això, el mar, la calçada, que és l'antiga Via Augusta, la muntanya, molt així. Després ja van entrant més topònims, no? Doncs bé, d'aquest primer castell de Santa Oliva en sortirà un altre, que serà el castell de Calders, que està a la platja, està al costat del que mal anomenem ermita de Sant Salvador, perquè allò era una església. Allà hi havia un castell. Vale. Allà hi havia un castell. I del de Sant Salvador, bueno, el castell de Calders, que n'hi diuen, després se subdivideix i surt el de Sant Vicenç de Calders. Però depèn directament del de Calders de la platja. O sigui, no és autònom aquest. Així com el de Sant Olivia i el de Calders, quan se separen, el de Sant Vicenç segueix tenint vassallatge amb el de Calders. Bueno, és una mica enredat, però... Déu-n'hi-do, no sé si m'explico. Déu-n'hi-do, quina història. Jo des d'aquí faig una crida, que ja que tenim aquesta excusa de la data de Sant Jordi, doncs que vagin a comprar el teu llibre i que el dissabte, que ens deia l'Àngels, doncs que puguem gaudir d'aquestes històries que moltes vegades ni coneixem i visquem aquí. És a dir, que la història s'ha de fer notar, en aquest cas. Núria, se'ns esgota el temps, ens queda un minutet i em sembla que l'Àngels... És que m'heu deixat no sé si anar i... Clar, t'has deixat anar, t'hauríem de convidar i una altra vegada, cap problema. Doncs, escolta, Núria, un veritable plaer tenir-te i farem una mica de pedagogia que la gent doncs sàpiga on vivim en comptes de tanta història, que ens anem sempre a mirar la història d'altres llocs. Ràpidament. Per aquests territoris hi ha molts judicis, es barallen amb uns resultats increïbles. Això és Juego de Tronos, eh? Juego de Tronos. Sí. Núria Canyelles, Àngels Travé, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Penedès en Xarxa i que vagi molt bé el dissabte, aquesta trobada. Igualment. Moltes gràcies. Una abraçada. Adéu.